La nostra atenció està dirigida fonamentalment a persones amb malaltia crònica avançada i o terminal, i també en persones que estan en situació de final de vida. Amb pacients que siguin oncològics o no oncològics. Per fer això disposem d'un equip professional que està compost per diferents professionals, mèdics, infermeria, TCAIs, treball social, psicologia, i també disposem del suport ocasional que necessitem i que ens donen des de diferents àmbits o serveis, que pot ser rehabilitació, nutrició, logopèdia, i també de suport d'altres especialitats, ja sigui mèdico o quirúrgiques, quan el pacient ho requereix i amb la finalitat de donar resposta global a les necessitats del pacient. Per fer tot això disposem d'una estructura que la podem dividir en diferents dispositius. Tenim uns dispositius hospitalaris, un dispositiu de consulta externa i un dispositiu domiciliari. En el dispositiu hospitalari tenim una planta d'hospitalització que està situada a la 4ª planta de l'Albada, que disposa de 21 llits. En aquesta planta ingressen aguditzacions, descontrols de símptomes i pacients en final de vida. L'altre dispositiu que tenim és la unitat funcional interdisciplinar sociosanitària, que és la UFIS, que és una unitat o un equip de suport cap a l'àmbit hospitalari, ja sigui urgències, hospitalització, etc. I aquest equip el que fa és valorar i gestionar la sortida d'aquest pacient de l'hospital, ja sigui derivant-se a l'hospital al sociosanitari o a domicili. El dispositiu que tenim de consulta externa se li diu EAIA. EAIA és l'equip d'avaluació integral ambulatòria. Aquest dispositiu controla de manera habitual entre 90 i 100 malalts i els hi fa un seguiment, ja sigui telefònic o bé presencial, segons les necessitats. El tercer gran dispositiu que tenim és el PADES. El PADES, les sigles volen dir Programa d'Atenció Domiciliària, Equip de Suport a Primària. Aquest equip és un equip que fa valoració i atenció domiciliària i que treballa de manera conjunta i estreta amb tot el servei d'atenció primària, amb el qual tenen una estreta relació. De manera habitual, aquest equip porta entre 80 i 110 malalts. En aquest últim any hi ha hagut canvis substancials, sobretot a el que es refereix a l'atenció domiciliària, és a dir, en els PADES. Fins al gener d'aquest 2021 disposàvem de 3 equips PADES que donaven suport a domicili en horari de 8 a 3, 5 dies a la setmana. Des del febrer de 2021 disposem de 4 equips PADES que donen suport amb un horari molt augmentat, que és de 8 del matí a 8 de la tarda, 365 dies l'any. Això amb una població de referència aproximada que tenim de 430.000 habitants. Abarquem la zona poblacional des de Sant Llorenç de Savall fins a Montcada i Reixac. Gràcies a aquesta ampliació tant d'horari com de dies, això ens ha ajudat amb la presència de metge i infermera a poder controlar tots els agreujaments o descontrols simptomàtics que nosaltres tinguem en aquests pacients ja prèviament portats pel PADES. Llavors, ens sembla que aquesta nova assistència que podem donar de manera molt més completa ajuda que les famílies i els pacients tinguin una rebaixa en la seva angoixa habitual. Ens sembla que col·labora amb que aquests pacients no hagin de venir a urgències i professionalment i personalment ens dona una satisfacció per perseverar amb aquesta continuïtat assistencial del pacient.